Àlido, ja tenim la carabasseta que acabam de cuir xapada per la meitat. Anem a fer una recepta extremadament senzilla. Carabassa farcida de carn capolada i formatges. Una recepta per tots els públics, fàcil i molt ràpida. Aquesta recepta tindrà una dosis important de formatges després. Per tant, com a greix primari, com a greix de sofregit, utilitzarem el saïm. Un poc perquè mos serveixi per fer una farsa ben cremosa. Hem posat greix de porc i la carn és de vedella. D'aquesta manera equilibram una mica tant gusts com contingut de greixos. Anem al foc, carn capolada, que vagi fent feina. Posam una miqueta de sal, poqueta, perquè després els formatges li donaran el seu punt. A més, hi haurà altres ingredients que li donaran força. Un poquet de prou, remenam, i a mi sempre m'agrada donar-li una mica d'humitat a la carn capolada, perquè si la sofregim massa tota sola, massa xuta, tindrà tendència a ressecar-se. Tot d'una vol agafar color i aquest color la mos resseca. Per tant, li posarem una cebeta blanca, cedeta petita, i no cercarem que aquesta ceba agafi molt de color, no sigui una ceba super sofregida, sinó gairebé només blanquejada, perquè mos doni humitat. I ja tenim la recepta en marxa, ben senzilla. A més, la carn capolada agrada a grans i petits. El farciment està en marxa. Anem ara a buidar la carabassa, que el que farem serà primer llevar pinyol, i un cop que li han llevat els pinyols, l'aran buidant, a poc i amb paciència, a fi de fer espai per farciment. I a la vegada també tallarem tota aquesta carabassa menuda perquè hi anirà de dins. En tenim per un parell de minuts. Ja tenim la nostra carabasseta ben buida. A punt, un bon foratet, i aquí cabrà molta carneta. I aquesta carn també ja està a punt. Sempre dic que a la cuina hi entren tots els sentits. La sentiu com canta? La sentiu? Això vol dir que ja sofregeix, que ja li ha entrat l'aigua, que ja mos agafa coloret. No ha de ser tot caramelitzat perquè si no és molt eixut, però aquestes petites mossegadetes són delicioses. I ara ja anem a fer un poc el farciment, la cremeta per anar dins d'aquesta carabassa. Aquí ho tenim a punt i hi posarem una miqueta de farina. I ara aquesta farina, quan ja tenim la carn eixuta, és molt bona de coure. Si la posam quan la carn està ja com esmorteïda, en vez de coure-la, la bullim. No, tot el que volem és torrar-la, perquè no tingui gent de gust, perquè només mos doni cremositat, untura al farciment. La cuina és estar pendent del detall, és tenir la pipella oberta. Una vegada que la farina ja ha agafat coloret, ja mos ha perdut el cut de cru, li afegim la carabassa. Li donaran dues voltes i ja anirem a donar-li líquid. La farina ben eixuteta, la carn arreplegada, ja hi anem amb un poquet de llet, la qui mos demani. Va bé que al principi aquest tipus de farciments vagin espassats, perquè d'aquesta manera s'apoleixen, s'afreguen, tornen untosos. Després ja li donarem la textura que volen. Deixant que vagi bullint i mentre li afegirem gustet. Aquí tenim nou moscada, un clàssic de les carn capolades, de les beixamels, i per mi complementa genial en sos claus, que per no trobar-los també va molt bé redar-los en el mateix puntet. 3 claus i un quart, més o manco, nou moscada. Veus que al principi va bé que faci feina espessat, d'aquesta manera ho emulsionem, encalentim tots els ingredients i aquesta textura que vagi suant. I ara anem afegint llet fins que mos agradi, fins que tingui la cremositat que nosaltres cercam. Àlido! Això ja està. Mireu quin farciment més lligadet, més tancadet. Això és una passada, això, I ara podríem tallar una mica la carabassa per fer-la plana. Però sempre perdíem un poc aquesta capacitat hermètica que té la pell, que és el que volem, que se converteixi en un receptàcul hermètic. Per tant, el que fem és posar una miqueta de sal i d'aquesta manera el tenim a punt per anar-la a farcir, a nodrir, a omplir. La farem per capetes. Carn capolada.
Començarem amb els formatges. Aquí tenim aquest camembert, mireu això, quina crema que té això. Agafam aquesta crema, aquesta delícia. M'encanta. Cap a damunt la nostra carabassa farcida. I ja començam a tenir la nostra carabassa que pinta bé. Hem d'equilibrar un poc. Anem a posar-hi, d'oi, una mica d'oliva negra, de petita, per tenir aquest toc fresc, amb un punt salat, també una mica amargant, i també la part àcida, la part cítrica, les taparetes, que ens donaran aquest punt de divertiment. Tornem a posar el nostre farciment, la nostra carn capolada, en carabassa. I què toca ara? Un cremós d'uva, Això és una delícia, mireu com se tà. Crema pura. Repetim dosi d'olives i de tàperes. I ja acabam en la darrera capeta per acabar d'omplir la nostra carabassa. I ara, olivetes i tàperes no li posarem a damunt perquè tindrien tendència a cremar-se. El que sí li posarem és una dosis generosa de formatge maonès vell i tindrem la nostra trilogia de carabassa i formatge a punt d'anar al forn. Anirà 15 minutets a 200 graus i cap a taula. Ja tenim la carabassa acabada. Un plat cremós, fort, que reclama un vi com aquest Callet del Camp Majoral, del Gaida, 100% fet amb aquesta varietat local. Un vi que acompanyarà perfectament a aquesta carabassa amb formatge que hem fet. Hi ha els regalins de formatge que surten per aquí. Això és una delícia, un pecat. Això és brutal, brutal, brutal. La setmana que ve hi tornem. Bon profit i salut. Brutal, brutal!